Grup Santa Susanna va començar l'any 26 amb l'AVI, en la qual va començar a assegurar els primers carros, i després l'any 56 va entrar el tiet i el papa, i el 85 vam entrar el Josep i jo, però l'any 26 és el seu començament. Han canviat moltes coses perquè realment la corredoria amb 90 anys el més important és que s'ha adaptat a les exigències de la societat. Nosaltres penso que hem anat sempre un pas endavant, ens hem anat adaptant una mica a les seves exigències, no tan sols en productes sinó en els serveis que hi ha a la demanda de la nova societat. El que deia, la primera generació és la que neix i és la que van ser inicialment uns venedors. La segona generació van començar a crear una petita societat i ser grans professionals, i la tercera generació, que ha sigut el Josep i jo, que és la que diuen que es poden arribar a carregar la majoria d'empreses familiars, hem aconseguit primer un equilibri de la família, segon, que tinguem un coneixement de qualitat dintre de la nostra empresa i que tota la nostra gent s'adaptés, i l'entrada, evidentment, de la Mariona, quarta generació, fa que fem un gran equip i que puguem aportar i adaptar-nos a les noves exigències del mercat. Tenim moltes altres canals de distribució, però la corredoria pot aportar un gran valor afegit al final al client, que és el que ens està demandant. Als 90 anys vam pensar que era un moment crucial en el qual vam començar a convidar tots els consellers delegats de les companyies que vam començar els nostres inicis l'any 26. Això ha sigut un punt important i una gran aposta pel tema cultural i sobretot la participació de tots els nostres clients envers qualsevol celebració que fem nosaltres. Intentem realment també fer una aportació a nivell social i a nivell del que representen tots els nostres col·laboradors, clients i treballadors.